Existeix un indret on neixen les idees, on coneixement i naturalesa es barregen, on la ciència i la tecnologia es posen al servei de la societat aportant solucions als desafiaments del futur. Existeix un indret on neix la llum més pura per a permetre'ns descobrir certeses del passat i ajudar-nos a comprendre millor el nostre present. Existeix un indret paradigma de la innovació i el progrés col·lectiu, exemple de superació, punt de trobada per a la creativitat i node de sinergies i intercanvis. A Cerdanyola del Vallès, ciutat de la regió metropolitana de Barcelona, comptem amb la primera concentració d'instal·lacions científiques de gran envergadura del sud d'Europa, així com empreses d'alt valor afegit. Som seu de l'única font de llum de sincrotró que existeix a Espanya i una de les més recents d'Europa, el Sincrotró Alba. Alberguem una universitat d'excel·lència internacional, la Universitat Autònoma de Barcelona. Comptem amb el Parc Tecnològic del Vallès, el Parc de Recerca UAB i amb més de 50 centres capdavanters de recerca i tecnològics. Una ciutat disposada a ser una eina eficaç de transferència de coneixement. Una ciutat capaç de comunicar-se i respondre a les necessitats dels emprenedors, de les empreses del coneixement, de la comunitat acadèmica i investigadora, els problemes i anhels dels seus veïns i veïnes. I així seguirem, apostant per la innovació col·lectiva, facilitant la transferència bidireccional entre universitat i societat, sent referents en desenvolupament sostenible, potenciant noves oportunitats de desenvolupament i transferència de coneixement que reverteixin en el benestar de la ciutadania. Cerdanyola del Vallès, on neixen les idees.